Ai, è fagliao, è fagliao. Ai no, juga, juga, Cati, juga que estic fatal. Aquest és el meu moment d'oci, que estic aquí amb les meves companyes de la petanca, fare nines, fare amo... La Van és la jugadora més fàcil de tota la petanca. La que ve més arreglada, més pentinada i... Una tot molt, eh? Però on voles? On voles. Un poc petita. No, però du tacons. Vaig, si pogués, sí que duria tacons per jugar també. Els hi fem llevar sempre. Estic flipant ara. Dic si és vera. Ja, si no m'apint per venir a jugar, doncs no estic còmode, no sé. Però tinc que pintar. L'he quedat per boca, a qualsevol. Ara ja no. Em sap que està amb en Joan, no? Per què ja? Venia a fer de bé, a fer de bé, jo. A que sí, vale? Pon el lotre. Antes andava super ceñidita, con mi tipazo, ara estoy por gorda, y tengo que ir pues con pantalones anchos. Bueno, tampoco tan gorda, poquito. Eso es, estic madura. Ara eres mamà, i les coses canvien. Ha canviat molt. Claro. És vera. Mira, lo mío es peor, que no soy madre, mira. Tenim una barca que està allà, allà de fora, que quan guanyar, doncs ja no es pujam. Capitana, pon rumbo! A dónde? A l'amor! Mira en Joanot, mira en Joanot, vinga, vamos! Vamos! La Vanessa cada dia me xerra de ses noces, me crida. Cati, els rans, les flors, el menjar... Vanessa, per favor, que vam de fer feina. Cati! Ai, que no he trobat el que volia, i què faig? M'he canviat el vol. Ja no duc el mateix. Jolín, Vane, ara jo com havia fet? Un capell com el teu vol, tot he canviat. Un capell. Un capell. Una pamela. Una pamela. Una pamela. Claro. I duit tutu. Em duit de tutu. Que tutu, què és això? Tutu. Can-can. Can-can. T'has comprat un can-can? Ja t'has de ser ja, eh? Ja. Però jo, com que no me vaig casar amb vestit de novia, pues m'ha fet il·lusió comprar-me un vestit en can-can. No, i si quieres te pones a la iglesia al lado de Juan i ella que se quede sentada atrás. No, perquè en Joan no. És un poc així meu. A sa boda, com pot veure, ho me passaré pipa. El barco de chanquete. Ahora el barco de chanquete. No, cantam el barco, nosaltres cantam. Aunque gane, aunque pierda. La noche me está de fiesta.